La gent d'este poble no volen saber de la guerra. La xica ja ha passat, ja ha passat. Deixem-ho córrer, ja ha passat. Per ignorància. Ja ha passat, xica, ja ha passat. Doncs callem. Els que no volen parlar no tenen prou fonament de tot. No tenen idea de les coses. Així mateix pensa el seu cervell. No ho volen saber. Jo havia sentit dir a ma iaia que li havien matat a son pare a la guerra dels carlistes i cipaios, i van quedar 3 o 4 germanets sense pare. I ho explicava, però d'explicar aquella guerra en esta que va haver, ni sembla ser. No és com un cuento, això, per explicar, que són coses molt esgarrifoses i molt tristes i molt dolentes. La meva mare se'n recorda que la seva iaia li explicava la guerra de Cabrera. La meva iaia va néixer 100 anys abans que jo. I explicava coses de la guerra de Cabrera. I a mi sempre m'agradava que m'expliquessin coses, sempre m'ha agradat. No ho explico a ningú, això. El que hem sofrit, no. I ma mare sempre feia, fill meu, no ho expliques. I ma mare, doncs, mos ho callàvem. Sé qui va denunciar mon pare i sé qui va denunciar mon germà, però no t'ho puc dir. Això no ho explico perquè ara ja no vull parlar de ningú. Jo ho sé, però no ho vull explicar. N'hi ha que els feien pagar perquè renegaven. Llavors sí que es callava, que si no et fotrien de seguideta a tancat. Llavors se callava, no es podia parlar. Va durar molts anys, que durant a la nit, sense saber per què, me despertava en un susto i m'assentava damunt un llit. Que pensava que tornaven aquells homes i un terror terrible. La meva mare no em va parlar mai. Perquè el més dolent que hi ha pels fills és parlar-los de coses que han passat dolentes. Els militars no estaven tranquils. Des del primer moment que ells veuen ja el triomf del Front Popular a França i el Front Popular a Espanya, l'Església i tots ells ja formen el contuberne. Ells ja buscaven ja de totes maneres un cop militar. Ho van dir fer per algo, com devien veure la nació, com devien veure la gent. Perquè la setmana abans del 18 de juliol, el meu pare pensava marxar. Perquè la gent que eren d'esquerra, el comunisme, l'esperaven en deliri. I què passa? Doncs no sé, que diuen que s'han sublevat uns militars. El 18 de juliol hi havia a ràdios i van dir que s'havia estallat la guerra. I el 20 d'agost, el 19 d'agost, el van vindre a buscar a la nit, al tardet, i el van portar directament al matadero. Aquella nit van matar ell i uns conseminaristes. I per què em voleu matar? Pel que tinc, us ho donaré tot. Preneu. I el van deixar caminar 7 o 8 passes. El que l'havia de matar li va dir, jo no el vull matar, aquest senyor. I li va dir, bueno, pues si no el vols matar ara, posa-t'hi tu, et matarem a tu. El dia 4 de setembre van matar el meu pare.